Hola, nens i nines de Tiana. Avui em fa molta il·lusió ser aquí amb tots vosaltres. Soc part de l'Associació Educativa de Muntanya, una associació educativa on fem moltes activitats, aprenem coses noves i sobretot ens ho passem genial. Vull explicar-vos una cosa molt important. Tots som diferents, però sabeu què? Això és que ens fa tan especials, alguns corren més de pressa, altres són bons dibuixant i tenen una memòria increïble, però al final tots som iguals. Tots tenim somnis, ens agrada jugar, riure i el més important, volem tenir amics i sentir-nos part del grup. A la muntanya fem moltes coses junts i aprenem que no hi ha res impossible si ens ajudem uns als altres i vosaltres els nens i nenes a Tiana sou una part molt important d'això. Junts podem fer un poble on tothom se senti inclòs i respectat independentment de com sigui. Vull donar les gràcies a l'Ajuntament per deixar-nos ser els pregoners d'avui. És un honor poder estar aquí i compartir aquest moment amb vosaltres. Així que ja ho sabeu, tots som iguals i quan respectem que no ens gusta sigui com sigui, som el millor per a tothom.